queden exactament 901.016,03, 900.000 euros de remanents disponibles per poder fer inversions. Inversions que se poden fer perquè, segons diu l'informe de l'interventor, aquestes inversions se poden fer perquè l'Ajuntament compleix la normativa que estableix actualment el Ministeri d'Hisenda perquè els ajuntaments puguen destinar els remanents a inversions. Inversions que tenen que ser financerament sostenibles.